Aquesta idea parteix perquè l'Ajuntament de Guadalest invita a fer una exposició en el museu que té allà dalt i després hi ha uns amics així en esta ciutat que m'inviten a que una vegada acabi l'exposició del museu que mantinga una exposició en permanència en aquest local comercial que s'ha convertit en la Galeria de la meva obra. Estem molt contents de poder estar així recibint a totes les persones interessades en la pintura i en l'art. L'espai este naix per una necessitat que tenim, sobretot jo crec que és una cosa que als pintors ens fa molta falta i és el contacte amb la gent. Habitualment treballem sols en els estudis. L'intent d'aquest espai que hem creat és que presentar al pintor com un ser viu que mostra el seu treball que fa a l'atzar immediatament a les persones que van visitant el lloc, que no seguim res estrany, sinó que puguem deixar-nos la tasca que estem fent en un determinat momentiu i entrar en un diàleg amb qualsevol persona que li agradara, que li explicarem què és el que estem fent. Aquesta tenda té la vocació d'estar en el carrer, pintant en el carrer, com si diguérem. De fet, està oberta al públic, entra qui vol, està el rato que vol, si vol que parlem, parlem. Jo pinto ventalls. El ventall ha sigut una peça que sempre m'ha agradat, trobo que és una peça molt femenina, molt bonica, es poden dir moltes coses a través d'ell també i disfrute molt pintant-los. La pintura de Joan especialment ha sigut una pintura que m'ha agradat moltíssim. Veig que té molt que dir, encara, no? I el conec de fa molt de temps i em vaig decidir a posar tota la seva pintura així i canviar per complet. Entre altres coses, també, en Guadalest no n'hi ha una altra cosa igual. I em pareix molt interessant en molts aspectes. A més, el fet de poder treballar en un puesto com este, jo trobo que és com un privilegi. Me sent molt a gust en aquest treball. La colecció naix bàsicament en un intent de reflejar l'emoció que a mi em produeix l'univers, que per a mi és una obra grandiosa, insondable. Estem localitzats en un lloc, en un univers immens que ens envolta, que és magnífic, que no n'hi hauria paraules per descriure-los. Tot això produeix en mi unes emocions que les traslade als quadres que pinte. Els llaços tot el temps estan parlant, la col·lecció tot el temps està parlant sobre el mateix, sobre aquest fet extraordinari que és la creació, del qual se poden deduir moltíssimes coses que el ser humà s'ha preguntat al llarg de tota la seva existència. A mi, mirar el cel, me dona moltes respostes a aquestes preguntes.